Som hereus d'una lluita que ens ve imposada per la memòria, de segles de sometiment per part d'un estat que ens nega com a poble i com a classe. Un estat que es fonamenta en el rentat de cara d'una dictadura feixista que va acabar milers de persones, que institucionalitza el racisme a les administracions i a la sanitat, que institucionalitza el feixisme en quadres militars. Es colpetja la dissidència, mentre al carrer campen impunes grups de feixistes que semblen la por al retorn de temps passats. Aquest grup creixen i s'organitzen gràcies a la permissivitat de policies, jutges i polítics, que els utilitzen per arribar on no arriben les seves lleis. Fan la feina bruta de l'Estat. Carlos Palomino, Clement Mèric, Guillem Agulló, Pablo Frisàs, Jan Cusera i un llarg etcètera que creix cada dia. Ni oblidam ni perdonam. Som molt d'any patint agressions, patint la violència del discurs de l'odi, el racisme i l'homofòbia, recordant a tots aquells que sofriren la persecució política i ideològica que encara romanen a fossos comuns. La memòria ens arrela del present, perquè qui oblida la seva història està condemnat a repetir-la. La memòria ens arrela als nostres barris, perquè allà és on construirem l'alternativa, on resistirem i ens defensarem, on tancarem punys i cridarem una vegada més «No passaran!». És perquè tenim memòria que cal plantar cara d'una vegada per totes, a regir-nos units per fer front al feixisme en totes les seves manifestacions, defensar col·lectivament els nostres drets com a poble i la nostra dignitat com a classe, treballar per un món just i igualitari on no hi hagi distinció de raça, sexe ni opció sexual, prendre consciència i no deixar-los avançar ni un centímetre. Combatrem els muntatges policials que només cerquen colpejar la nostra lluita, casos com el d'Analfon o en Sergi i en Rubén que es demostren cada vegada de forma més clara la no parcialitat de l'Estat. El 12 d'octubre representa tot allò que combatem. Mobilitzem-nos per trencar la dinàmica del continuisme feixista per tots aquells que han caigut. El feixisme avança si no se'l combat.